han sortit moltes idees, potser no tots són objecte de concurs, però està molt bé per agafar segurament l'aire de la vivència actual de la Rambla. Es demanava garantir la possibilitat de seure, no només a les terrasses, de seure en bancs. La Rambla és única, això ho sabem els veïns, ho sap tothom que és única, però la Rambla s'ha de dignificar. Retirar els quioscos nous que van aparèixer a la Rambla, a la part de dalt de la Rambla. Una altra cosa que teniu de limitar són les bicicletes per mig de les Rambles. Una retirada del trànsit, algunes persones deien de totalment tallar el trànsit, altres persones deien de limitar els carrils, propostes de posar carrils bicis. No sé qui ha dit de treure els autobusos, però jo si de cas diria treure el transport privat i deixar només el transport públic. Estic molt d'acord amb el que han dit de dignificar la Rambla i per mi dintre d'això és donar-li un caire una mica cultural, una mica d'art. I dintre d'aquest sistema de dignificar-la, a mi em sembla que les estàtues humanes que hi havia donaven un sello de cultura popular molt maco. El que més em molesta de la Rambla és que no sigui un carrer. Per mi significa com una mena d'autopista que és inatravessable en moltes hores del dia. Moltes gràcies a tothom per venir i convidar-vos a això, a la botifarrada de pollastre de halal. L'he viscut de molta manera. Als anys 60 les Rambles tenien de nit un atractiu molt, molt especial, sobretot perquè hi havia una atmosfera cultural. La gent que vingui de fora és que tampoc pot gaudir de les Rambles, perquè és que no veu res. Estic segura que la meitat no veuen ni el Liceu. M'encanta viure tan a prop de la Rambla, però la veritat és que no en gaudeixo. Quasi bé no es pot passar ni caminar, ni bàsicament no s'hi pot passejar. I està feta perquè s'hi passegi. Els veïns intentem evitar-la, tot i així l'estimem molt.